Gran notícies per Figueres, que continua liderant la reducció de l'atur a les comarques gironines. La ciutat ha vist com l'atur s'ha reduït en 95 persones respecte al mes anterior, consolidant així la seva posició destacada en aquesta lluita contra l'atur. La platja de Castell de Palamós és un dels pocs àmbits litorals de la costa catalana que conserva l'estructura d'un espai natural compost per platja, duna i bosc. Per aquest motiu, s'hi ha posat especial èmfasi a les actuacions de conservació i recuperació que es realitzen des de l'any 2004, que han permès la regeneració i la renaturalització de les dunes i la millora de l'entorn natural d'aquest espai. Junts i Independents per Santa Coloma de Farners han tancat un pacte de govern per al proper mandat. Totes dues forces s'han unit sumant regidors, els quals entre els dos feien el 50% de la formació del consistori. Ja s'ha desvetllat la última incògnita que quedava pel que fa a la confecció dels ajuntaments de la comarca del Pla de l'Estany pel proper mandat. ERC i Junts, les dues forces més votades al municipi de Fontcoberta el 28 de maig, han arribat a un acord per governar conjuntament i repartir-se l'alcaldia. La traça cultural és un projecte pioner que neix en part de Ripoll. Es tracta d'una iniciativa que té com a objectiu potenciar i unificar la cultura del Pirineu després de detectar la tendència que hi ha de centralitzar-la a Barcelona. Per fer-ho, s'ha creat una pàgina web creada per Lluerna Llibreria i el refugi que serveix com a nexe comunicador per les comarques del Pirineu català. Enric Espinosa s'ha desvinculat del Club Bàsquet l'Escala i ha fitxat pel Bisbal Bàsquet de la Lliga EBA. El jugador passarà de ser entrenat pel seu pare a compartir vestidor amb el seu germà. Un conte per potenciar el català, la segona acció entre la Unió Esportiva Olot i Òmnium Garrotxa. Es tracta d'una història escrita per Jenny Rodà per incentivar l'ús del català a les escoles. La gran protagonista del conte és una pilota que només funciona si les fa servir en llengua catalana. Després del rètol amb el missatge "Marca el millor gol, parla en català", aquesta és la segona iniciativa conjunta entre les dues entitats. El conte ha estat il·lustrat per Martí Comamala. Figueres segueix destacant el terreny econòmic. Per segon mes consecutiu, Figueres lidera la reducció de l'atur a les comarques gironines, demostrant el seu compromís amb el creixement i el benestar dels seus habitants. Les xifres parlen per si soles. En aquest últim mes, Figueres ha aconseguit reduir l'atur en 95 persones, un èxit significatiu que ha deixat el nombre d'aturats en 2.570. Aquesta xifra és notablement inferior a la registrada fa un any, quan hi havia 2.821 persones sense feina a la ciutat. Aquesta tendència positiva a Figueres és encara més destacada si la comparem amb altres ciutats mitjanes de Catalunya. Girona ha aconseguit reduir l'atur en 38 persones, una xifra més modesta en comparació amb les 95 persones a Figueres. A Lloret de Mar, l'atur s'ha reduït a les 66 persones, una xifra considerable però inferior a la de Figueres. Tanmateix, a Olot s'ha produït un increment de 36 persones a l'atur, una situació que contrasta amb el descens a la capital de l'Alt Empordà. La reducció de l'atur a Figueres no només té repercussions positives a nivell econòmic, sinó que també contribueix a millorar la qualitat de vida dels seus habitants. Un menor nombre d'aturats implica més estabilitat, més oportunitats i més confiança en el futur. Això es tradueix en una ciutat més pròspera i dinàmica, on la creació d'ocupació és una realitat palpable. Figueres ha demostrat una vegada més que és possible lluitar contra l'atur amb èxit. Aquesta nova reducció de 95 persones és un pas més en el camí cap a una Figueres plena d'oportunitats per a tots els seus ciutadans. La millora de les dunes i la renaturalització del paisatge de la platja de Castell de Palamós ha estat possible gràcies al treball de recuperació, conservació i renaturalització que es va fent en aquest sistema dunar des de l'any 2004. Actualment, i sobretot ara a la primavera, el resultat és que les espècies típiques d'aquest sistema creixen i floreixen en potència, colonitzant la major part del perímetre i fent créixer les dunes en alçada i volum. De totes maneres, les millores i el manteniment sempre continuen i aquest any s'han ubicat nous cartells que informen de l'àrea de dunes i en prohibeixen l'accés per afavorir-ne la regeneració. També s'ha procedit a retirar les espècies de flora invasora, Xantium. Amb el tema del canvi climàtic també tenim un altre factor, que és que molta de la planta que utilitzàvem per jardineria, que venia de llocs exòtics o llocs tropicals, s'adapta bé a les nostres latituds
i el que fa és que s'adapta tant i tan bé que el que acaba és desplaçant a la flora autòctona. I, per exemple, en el cas dels roquissars litorals o en el cas de les dunes, és un hàbitat lineal, és a dir, hi ha molt poca superfície on unes plantes concretes hi puguin viure, només poden viure aquí en lloc més. Si aquí hi entra una altra planta que ve de Sud-amèrica o ve de Sud-àfrica i acaba ocupant aquest espai, el que fa és fer els a fora i, per tant, llocs on només hi poden créixer espècies autòctones i que tenen aquesta línia litoral com a hàbitat, acaben siguent expulsades per una flora invasora i acabem perdent biodiversitat i espècies, moltes d'elles, doncs, que estan en perill d'extinció o estan protegides. Per altra banda, s'han instal·lat 18 nous retenidors eòlics, que alguns substitueixen els vells degradats i d'altres cobreixen llocs nous. És un sistema molt senzill i molt fàcil d'implantar. Senzillament són uns sistemes de canya partida per la meitat que deixa passar, frena la velocitat de l'aire, deixa passar una mica d'aire pel mig i el que fa aquesta pèrdua de velocitat de l'aire és incrementar el percentatge de sedimentació de sorra. I això fa que anem guanyant volum i anem guanyant topografia amb la forma, doncs, característica de les dunes. Així, amb l'estabilització de la platja i la retenció de sorres, aquest paisatge considerablement envellit també ajuda a la resiliència de la platja davant dels temporals i l'increment del nivell del mar, i fomenta també la biodiversitat. La xarxa d'innovació en salut de les comarques gironines és un projecte en el qual formen part 13 entitats sanitàries i socials, entre elles l'Hospital de Can de Bànol. La idea és unir esforços i recursos per intentar innovar en els centres, perquè a un de sol li resulta molt complicat, però entre tots i treballant en equip poden sorgir propostes de millora interessants i que, en definitiva, millorin també l'experiència dels usuaris als centres. L'altre dia vam celebrar la jornada de presentació de la xarxa, que era una mica donar el tret de sortida a tota la feina que havíem estat fent durant aquest any i mig, aproximadament. I fer-ho públic, fer públic que la xarxa existeix, que hem creat aquest projecte i que la gent sàpiga que se'ns pot acostar, que pot demanar col·laboració i tal, i començar a crear una mica de sinergies. El projecte encara es troba en una fase embrionària en la qual els centres estan definint les línies estratègiques. L'hospital ara actualment està finalitzant el seu pla estratègic, i ara definirem una mica, estem en procés de definir quina és la nostra línia estratègica en innovació, tot i que ja s'estan fent cosetes innovadores a l'hospital, des de sempre s'ha innovat aquí. La xarxa convoca trobades un cop al mes, que poden ser presencials o de format virtual. En aquestes es tracten temes que van sorgint i es va donant forma als projectes. En definitiva, és una plataforma per compartir en termes d'innovació. El Museu d'Història de Girona ha acollit aquest cap de setmana la presentació del llibre Alfons Rafael i Maria Teresa Santos Torruella. Els comissaris del llibre i també de la pròpia exposició, Rosa Gutiérrez i Jaume Vidal, han treballat més d'un any amb l'objectiu de reivindicar la figura de Rafael Santos i la seva obra. Crec que la nostra recerca situa en Santos, reivindica en Santos en una posició de protagonista, d'actor, doncs d'episodis fonamentals per l'art d'aquest país. Marta Madrenes ha destacat que el projecte es va iniciar quan Carles Puigdemont era alcalde amb l'objectiu de convertir Girona en referent artístic. L'alcaldessa ha afirmat que ha costat molt d'esforç tirar el projecte endavant per complicacions burocràtiques i administratives, però que finalment s'ha aconseguit que aquest diamant en brut acabi brillant. Al principi ens demanaven diverses exposicions sobre Santos Torruella i finalment hem fet tan sol una, però que conté moltes exposicions, no? Inútil. Els comissaris ressalten que s'ha fet molta feina, però que encara en queda molta per fer. Destaquen que el llibre no és un simple catàleg, sinó que és el fruit de tot un treball de recerca que encara segueix en marxa. L'aposta per la cultura, el servei a les persones i al territori i una nova governança són les bases de l'acord per formar un govern conjunt al municipi de Palafrugell, que han firmat avui el Partit Socialista i Som Gent del Poble. Després de les eleccions del 28 de maig, aquest pacte ha estat el resultat de les negociacions de les dues formacions i l'acord al qual s'ha arribat per fer front als pròxims 4 anys de mandat. La victòria del grup socialista amb 9 regidors ha fet que només se'n necessitin 2 més per formar un govern majoritari d'11 edils. Així, aquests 2 seran els de Som Gent de Poble.
que durant els últims 4 anys ha estat a l'equip de govern fruit de l'anterior pacte amb Esquerra i Junts. Jo vull ressaltar que és un pacte de govern, un acord de govern, d'investidura de govern, fet des de la lleialtat, la confiança, la responsabilitat i la complicitat. Els moments que estem vivint la política en general són complexos i cal buscar això, cal buscar sobretot relacions fluïdes, complicitats i tenir clar que l'objectiu del govern d'aquest acord ha de ser treballar per Palafrugell. La cohesió social, la millora de les polítiques d'atenció a les persones, la gestió pública, la cultura, l'esport, l'educació, el paisatge o el territori són alguns dels elements clau que vol treballar el pacte i que considera que són fonamentals per al desenvolupament econòmic. Per altra banda, considera igual d'important mirar per la sostenibilitat, la seguretat, la mobilitat i les polítiques d'un urbanisme més ordenat i respectuós amb el medi ambient. Ha sigut unes eleccions per nosaltres dures i complexes. Després d'estar 4 anys a l'alcaldia amb un tripartit completament diferent, hem fet coses ben fetes, mal fetes, però hi ha hagut una cosa que està clara i que tothom ha de reconèixer, que els 3 regidors que ha tingut gent del poble hem treballat molt, molt i molt per Palafrugell i pel govern. Hem sigut molt solidaris i molt honrats amb el tripartit. Pel que fa a les regidories, entre altres novetats, la de Cultura incorporarà joventut, festes i grans esdeveniments a la vila. L'àrea de serveis socials incorporarà polítiques d'igualtat, habitatge i salut, i s'afegirà una regidoria de barris, nuclis urbans i gent gran. Així, Som Gent del Poble mantindrà la primera tinença a l'alcaldia i comptarà amb les regidories d'Esports i d'Educació. I el Partit Socialista serà l'alcaldia durant 4 anys i gestionarà la resta de regidories. Junts i Independents de Santa Coloma de Farners han tancat un pacte de govern pel mandat 2023-2024. Junts va aconseguir 5 regidors amb Carme Salamanya al capdavant de la llista. I pel que fa a Independents, ha passat de 2 a 4 representants, apostant per continuar amb el candidat Josep Prat. Ara totes dues forces s'uneixen per crear un govern. La candidata Carme Salamanya ens explica quin ha estat el factor que ha ocasionat que formin un pacte. Bàsicament, bueno, dos coses. Una, el programa electoral és molt similar al nostre, jo crec que ens podem entendre molt bé, i la segona és la segona força més votada al poble. Entre els dos sumem el 50% i en principi el que hem de respectar és la voluntat del poble, per tant creia que era el més lògic. El mateix dia que van acabar les eleccions es van felicitar mútuament, pues ja vam, va ser venut de parlar, no? No recordo si ho va dir en Pep o si ho vaig dir jo, però ja des del primer moment teníem clar, amb els resultats a les mans, de què era el pacte que havíem de fer. De fet, el que va passar fa 4 anys, no? El pacte va ser una mica diferent i va ser una mica tumultuós, que va sortir les notícies i tal, no té res a veure, som, encara que el partit sigui el mateix, però la gent és diferent, som un equip diferent i les circumstàncies també eren diferents. És importantíssim que ens puguem avenir, tenir molt de diàleg i ser forts per poder treballar, si no, no podem tirar endavant el projecte que tenim. Creiem que podem fer un canvi, un pas endavant amb el que és Santa Coloma, tornar a recuperar una mica la capitalitat de comarca, que ens sentim orgullosos, que no anem enrere sinó que tirem endavant i la gent és el que ens demana, el que vol realment. El que ha fet Independents és agafar la llista més votada i intentar sumar per crear una força forta que amb diàleg i amb confiança doncs, puguis convèncer la gent de que som la millor proposta, el millor equip per canviar una mica la inèrcia d'aquest poble que fa molts anys que la gent ens està demanant una transformació, que per tant hi ha aquest orgull de colomenc, no? que l'Ajuntament no acabem de fer sortir, saps? I crec que en definitiva la població ens demana que fem el que s'hagi de fer, però treballem i trobem resultats positius. Jo crec que el primer cor és el que ens va portar a 5 hores de reunió on no parlàvem gaire de res. O sigui, que parlàvem de confiança, de que tot s'havia de parlar entre tots, de treballar-ho entre tots. Per tant, primer és endreçar, o sigui, valorar la situació econòmica i a partir d'aquí, sí, posar unes prioritats, treballar en aquest sentit, treballar en conjunt, per decidir quines són les millors accions en els primers dies de govern, que seran les que marcaran una mica doncs, aquests futurs anys de treball en equip. Jo crec que
que els nostres votants veuran amb bons ulls aquest pacte, aquesta coalició, pel bé de Santa Coloma. Tots dos partits deixen clar que la cohesió i la confiança és fonamental per governar Santa Coloma de Farners. Per això, tots dos candidats han apostat per partits als quals els hi transmet que realment lluitaran pel benestar dels ciutadans de Santa Coloma de Farners. Esquerra Republicana i Junts per Fontcoberta han signat aquest divendres al migdia el pacte que han tancat en els darrers dies per governar conjuntament a l'Ajuntament de Fontcoberta en aquest proper mandat 2023-2027. Aquest era un dels dos municipis del Pla de l'Estany, juntament amb Serinyà, on era necessària una coalició per formar govern després que les eleccions del passat 28 de maig deixessin un escenari totalment obert. A Fontcoberta, Esquerra Republicana va guanyar els comicis obtenint 4 regidors, un més que Junts. La tercera força va ser el grup de electors més Fontcoberta, que va aconseguir 2 representants al consistori. L'aritmètica feia, doncs, possible qualsevol pacte i, finalment, han estat les dues candidatures més votades les que han arribat a una entesa que els dos caps de llista qualificaven de bona pel poble i sense fissures. Bé, aquí a Fontcoberta ja s'havia fet en temps d'en Ferrando també, que ell doncs havia inclòs en el seu equip de govern agent socialista i agent d'esquerres, no? Fa molts anys ara que no es feia això i per nosaltres doncs, hem pensat que era molt positiu pel poble que poguessin governar plegats perquè tant el seu equip com en el meu hi ha persones molt vàlides i hauria estat una llàstima deixar-les a fora de l'equip. Per tant, jo me sento molt a gust amb l'equip que té en Xupi i espero que ell també se senti a gust amb el nostre. Finalment, el pacte de dos ha esdevingut doncs, perquè hi ha hagut un període de converses amb els tres grups. Per tant, a mesura que ha anat progressant en el temps doncs, aquests pactes, doncs, ens hem anat definint el grup de Junts per Fontcoberta i Esquerra doncs, amb unes afinitats molt clares de cara al programa. Per tant, aquí no hi ha fissures. L'acord entre Esquerra i Junts per Fontcoberta estableix que repartiran l'alcaldia durant aquests 4 anys de mandat, de manera que el cap de llista d'Esquerra, Xavier Cros, governarà fins al 2025 i llavors serà Dolors Bustins, cap de llista de Junts per Fontcoberta, qui agafi el relleu. Durant l'acte de signatura al qual han assistit els 7 regidors dels dos partits, Esquerra i Junts per Fontcoberta han explicat que el pacte no precisa projectes específics, sinó que es basarà en els dos programes electorals, ja que, segons asseguren, coincideixen en molts aspectes i es complementen en d'altres. Quan no hi hagi acord en alguna qüestió, es sotmetrà un procés de participació ciutadana. Perquè pràcticament es complementen i els petits detalls que puguem tenir amb algunes diferències, doncs tots dos hem consensuat que això formarà part d'un procés participatiu. Per tant, aquí posarem les eines i els coneixements del que volem fer a la ciutadania, qui serà qui decidirà. La constitució del nou Ajuntament de Fontcoberta amb la presa de possessió de Xavier Cros serà el proper dissabte 17 de juny a les 11 del matí a Can Jan de la Farrés. Potenciar la cultura més enllà de l'àrea metropolitana és un dels objectius que té la traça cultural. Es tracta d'un projecte que va néixer fa aproximadament un any i mig i que en xarxa a través d'una pàgina web tot de projectes culturals del Pirineu. Es tracta d'una iniciativa de la Lluerna Llibreria ubicada a Ripoll conjuntament amb el Refugi i Llibreria de la Seu d'Urgell. I a partir d'aquí ens coneixem, ens fem amics i comencem a percebre una mica les necessitats culturals que tenim en termes generals, no? Que una de les coses que ens passa és que ens costa una mica mobilitzar la cultura cap al Pirineu perquè la tenim centralitzada sobretot a Barcelona i a la seva àrea metropolitana, no? I llavors a partir d'aquí nosaltres, la Lluerna i el Refugi, de forma orgànica comencem a coordinar-nos, a coordinar activitats, no? A veure què podem fer i ens adonem que juntes ens és una mica més fàcil d'activar aquesta cultura cap aquí dalt. I a partir d'aquí analitzem que això és un problema que passa en general a tot el Pirineu i decidim posar-li remei, no? Aquesta pàgina web serveix com a nexe unificador després de detectar les mancances i necessitats culturals de les zones rurals. La plataforma engloba un mapatge de les iniciatives, una agenda comuna i itineraris culturals. L'objectiu últim és ser capaces de generar un circuit propi cultural al Pirineu i al final els petits objectius que té la traça cultural és, per una banda, conèixer-nos entre totes les iniciatives culturals del Pirineu,
ser capaces de generar sinergies entre nosaltres i també ser capaces d'unificar tots els esforços i saber què està passant a nivell cultural al Pirineu. No? I per tant, el web té aquest mapatge on apareix el mapa dels Pirineus amb diferents puntets que si apretes se't desplega la fitxa tècnica de cada iniciativa i a més una agenda cultural perquè sàpigues a tota hora què està passant a nivell cultural. Sí. La traça cultural vol ser un altaveu i una eina per potenciar la cultura al territori i descentralitzar-la de l'àrea metropolitana de Barcelona. Després de portar el surrealisme mediterrani als Estats Units i arreu d'Europa, l'artista Lutik Harris exposarà a casa amb Expo Metro durant la segona quinzena de juny. Serà a Barcelona. On farà el túnel de les arts, que serà el Passeig de Gràcia. Tota la bifurcació de túnels del metro estarà ple d'obres d'artistes de tot el món, d'artistes internacionals que porta Expo Metro. Aquesta vegada Carris proposa un surrealisme mediterrani més naïf i no tan figuratiu i portarà dues obres, una dedicada a un artista surrealista belga i una altra on s'hi pot veure una barreja d'elements icònics de Barcelona, Girona, Cadaqués i Montserrat, entre altres indrets. Una és Catalunya, doncs feta doncs amb un plan molt surrealista, he jugat també amb el que són acrílics brillants, que quan toca el sol o toca la llum, com podeu veure, doncs brilla i tal. I després l'altre que he volgut fer ha estat doncs, dedicat a una persona que és un gran mestre per mi, que és el René Magritte, en el qual doncs, quan vaig començar a iniciar-me en el món de la pintura, t'ho he de ser sincer, el vaig copiar bastant, però bueno, doncs he volgut fer-li doncs, aquest petit homenatge i una de les coses que a mi m'agrada és que les obres parlin, no? I després, bueno, com pots veure, tant aquest que té un llibre obert sense lletres que tu els hi tindries de posar, i a l'altre doncs, et donen una Catalunya compacta. No? La participació a l'Expo Metro de Barcelona serà el punt de partida de l'any artístic de Carris, que seguirà amb més mostres, com per exemple la de Carpentras. El Museu d'Art de Girona ha acollit aquest cap de setmana la presentació del llibre A la recerca de l'obra perduda, d'Albert Velasco. Un llibre que recull les històries de recerca de Velasco amb un llenguatge desenfadat, sense pretensions de ser molt tècnic, perquè així tothom hi pugui tenir accés i gaudir de la història de l'art. És un llibre de divulgació, és un llibre que té l'objectiu d'acostar el patrimoni a la ciutadania, a la gent, perquè el patrimoni sense la gent no és res, les escultures, les pintures sense la gent són pedres, no és fusta, i l'objectiu és això, explicar 25 anys de la meva trajectòria com a professional, acostar totes les vivències, totes les històries que he viscut durant aquests anys de recerca, explicar la cara B de la recerca, amb descobertes, troballes, la emoció de descobrir el tresor, no? L'esdeveniment, que ha comptat amb la presència de Joaquim Nadal, conseller de Recerca i Universitats, com a un dels ponents, i també amb la presència de Francesc Miralpeix, professor d'Història de l'Art a la Universitat de Girona, ha emplenat gairebé la sala. Hem tota una sèrie d'investigacions que jo ja he publicat en revistes especialitzades, catàlegs d'exposicions i tal, però són històries maques, que tenen ganxo, i que trobava que era una llàstima que tota aquesta experiència de l'investigador més sentimental, més passional, no quedés plasmada en un llibre que intentés allò inocular el virus de l'interès pel patrimoni en la ciutadania. Velasco està molt satisfet de la publicació i la bona rebuda que ha tingut entre els lectors. Destaca que és un llibre que ressalta el patrimoni propi, sense tenir la necessitat d'haver d'anar a Egipte o a Jordània. Enric Espinosa canviarà de samarreta i de pavelló la pròxima temporada. Ha deixat l'escala per jugar a la Bisbal a una categoria molt més exigent com és la Lliga EVA. A més, el jugador compartirà vestidor amb el seu germà Toni, que s'ha desvinculat del bàsquet Girona B per emprendre aquesta aventura empordanesa. Els Espinosa seran entrenats per Carles Rofes, que seguirà sent l'entrenador. Espinosa deixa empremta a l'escala i és que, juntament amb Pau Esponellà i Adrià Cantenys, ha fet passar molt bones estones als aficionats que s'apropaven cada dissabte a la tarda al pavelló. Eren tres pilars fonamentals que no els aturava ningú i, fruit d'això, van aconseguir l'ascens a segona catalana. Aquest curs ha coincidit que el jugador ha estat absent en dos moments de la temporada i això l'equip ho ha notat, ha acabat consumant el descens a tercera. El dorsal 32 ha jugat 15 dels 24 partits i tot i això ha estat el màxim realitzador amb 285 punts, anotant doncs pràcticament una mitjana de 19 punts cada partit, 45 tirs lliures,
105 cistelles a 2 i 10 triples. El jugador ha signat grans actuacions aquest curs, els 3 millors registres els té justament a la primera volta. Va fer 33 punts contra el Torroella, 27 contra el Tona i 26 contra el Vic. Les puntuacions més baixes han estat contra el Tona, amb 2 punts, contra l'Unió amb 9 i contra el Cassà amb 11. Una pilota que s'infla i es desinfla en funció de la llengua que es parli al terreny de joc. Aquesta és la gran protagonista del nou conte que han llançat la Unió Esportiva Olot i Òmnium Garrotxa per potenciar el català en el món de l'esport i més concretament als camps de futbol. La iniciativa ha sorgit a petició del Club Olotí i s'ha gestionat en el marc de la Comissió de Llengua d'Òmnium Cultural. Aquesta pilota té la particularitat que quan els nens juguen i mentre juguen parlen català, doncs és una pilota rodona, ben inflada, que va molt bé pel terreny de joc, per tant, que és una pilota que funciona, que permet jugar. El que passa que té la particularitat que quan algun dels nens doncs, no fa servir aquesta llengua que dèiem que volíem que fos, no?, com aquesta llengua de cohesió, aquesta llengua de trobada entre tots, la pilota es desinfla. La membre d'Òmnium Garrotxa, Lourdes Pujades, ha explicat que l'acció busca fer que els nens i nenes optin pel català com a llengua vehicular i de cohesió social. Col·laborar vam trobar que era una oportunitat molt important per treballar per la llengua, perquè el món de l'esport ens dona molt camí per treballar i per col·laborar. I tinguent en compte que a la nostra comarca tenim una riquesa cultural de moltes llengües, que són diverses però que ens enriqueixen. La Unió Esportiva Olot ja ha posat en marxa la primera prova pilot per portar el compte als centres educatius. El club ja ha tingut la primera trobada amb els alumnes de segon de primària de l'Escola El Morrot. Mm-hmm.